Biodiversitat a l'Albufera. A pesar de la seva proximitat amb un gran entorn urbà, l'Albufera bull de biodiversitat. Bona part de la projecció internacional de l'Albufera de València i de l'entorn d'esta es deu a la diversitat i abundància de la seva avifauna. Unes 350 espècies d'aus utilitzen l'àrea en algun moment del seu cicle vital i d'elles, aproximadament 90 nidifiquen regularment en este parc natural. Ens en dona més detalls l'ornitòleg Nacho Díez. L'Albufera de València pot albergar més de 50.000 aus aquàtiques en moments determinats. Estes aus s'alimenten dels invertebrats i de les llavors de plantes aquàtiques produïdes a la marxal, així com dels abundants peixos, tant els d'aigua dolça com marina. Es tracta d'una cadena alimentària fràgil, amenaçada per la contaminació de l'aigua i per la intensificació de les activitats humanes de l'entorn. A l'Albufera destaquen els grups d'aus que utilitzen els aiguamolls en les seues rutes migratòries al llarg de l'any, entre les quals hi ha ànecs, garses, gavines, xatracs i limícoles. Moltes d'aquestes espècies estan catalogades com rares o amenaçades a nivell europeu i nacional. Nacho Díez. Moltes de les aus que podem observar a l'Albufera fan llargs viatges. Algunes procedixen de localitats africanes a milers de quilòmetres al sud. I després de recalar a l'Albufera, encara han de fer un viatge de milers de quilòmetres cap al nord fins a arribar a terres de l'Àrtic. A pesar de la seva espectacularitat, l'avifauna no representa més que una part de la riquesa natural d'aquest entorn. La diversitat d'hàbitats que la integren afavoreix la presència d'un gran nombre d'elements botànics i faunístics. Dunes, platges, bosc, llacuna, mallades, arrossar. A l'Albufera de València es poden trobar més de 800 espècies de plantes. Moltes catalogades com rares, endèmiques o amenaçades. A més, en aquest entorn conviuen diversos grups zoològics com ara insectes, moluscos, crustacis, amfibis, rèptils, peixos i mamífers que conformen un conjunt d'inqüestionable bellesa.